Hola, ara us interpretaré una bossa nova. La bossa nova, sabeu, és un estil de la música popular brasilera que va néixer a finals dels anys 50 i es va allargar un parell de dècades. Té un ritme molt marcat perquè prové de la samba i es va projectar internacionalment. Aleshores, el principal compositor de bossa nova és Antônio Carlos Jobim, el de la Garota d'Ipanema, que li tenen el nom de l'aeroport principal de Rio de Janeiro. Imagineu-vos. Bueno, la bossa nova no es pot entendre sense la participació de Vinícius de Moraes. Vinícius de Moraes va ser un lletrista que va col·laborar amb molts músics del moment i ha deixat un llegat de cançons impressionant, totes molt boniques. Aleshores, la cançó que tocaré ara es diu Regra 3, és una col·laboració amb el músic Toquinho. Toquinho ha fet la música i Vinícius va fer la lletra. I la cançó, doncs el parlant, estava parlant amb un amic seu i li dona algunes pautes al voltant d'una ruptura sentimental que ha tingut el seu amic. I li diu, per exemple, «Vostè abusou de regla 3, on de menys vale mais». Vostè va abusar de la regla de 3, que diu que menys és més, però potser et vas passar, diguéssim. I després, referint-se a la noia, diu, depois perdeu esperança perquè o perdau també cansa de perdoar. És a dir, va perdre l'esperança perquè el perdó també se'n cansa de perdonar. I després li dona un parell de pautes per la seva reconstrucció anímica i li diu que ara toca fer la travessa del desert i que l'ha de disfrutar, fa servir aquesta paraula. I també doncs, que sempre tingui la porta de casa seva oberta perquè pugui entrar la tristesa, que mai la rebutgi, i que tingui una ampolla de vi a prop perquè, sens dubte, acabarà plorant. Regra 3, de Vinícius de Moraes i Toquinho. Sempre o dia em que a casa cai, pois vai curtir seu deserto vai. Mas deixa a lâmpada acesa, e se algum dia a tristeza quiser entrar. E uma bebida por perto, porque você pode estar certo que vai chorar. E uma
que vos se podés estar cerca.